Benvinguda a aquesta nova meditació guiada. En la meditació d'avui viatjaràs a un meravellós temple interior per tal de perdonar tot allò que necessites perdonar. Ho faràs a través de visualitzacions, de records d'escenes viscudes, de trobades amb aquelles persones que necessites perdonar. Comencem. Deixa anar el teu cos completament. Acomoda't. Fes tots els moviments que necessitis per gaudir de la total quietud. Deixa't anar per complet. Deixa't anar en la teva respiració. Inhala i exhala pel nas, sentint el pas de l'aire a través de les fosses nasals. Posa tota la teva atenció en el subtil moviment de la respiració. Sent com es mou el teu pit, com es mou el teu abdomen. Segueix el ritme de la teva respiració i deixa que a poc el seu ritme vagi sent cada cop més lent, sentint com els batecs del teu cor també s'afluixen. Intenta mantenir-te connectada en tot moment, al llarg de tota la meditació. Si en algun moment t'adones de que la teva ment se t'endú, torna a connectar amb la teva atenció, amb la teva respiració de manera amorosa. Observa ara la teva ment. Observa la fluctuació de pensaments que van i venen. Observa com es projecten en la teva pantalla mental. És possible que la teva ment encara es trobi molt alterada, molt accelerada després del dia d'avui. Intenta fer que els pensaments apareguin un per aquesta pantalla mental. Fes-ho a través de la teva respiració, afluixant el seu ritme, i observa. Observa sense jutjar. Inhala i exhala i observa com a poc aquests pensaments comencen a aturar-se i van deixant l'espai de la ment de nou en blanc. Connecta ara amb la teva respiració. Sent com inhales i com exhales. Ara et demanaré que portis a la teva ment a una persona que en algun moment t'hagi dolgut o t'hagi ofès. Aquella persona que no has pogut perdonar tot i el pas del temps. Porta al moment present allò que et va doldre i que va fer que t'allunyessis d'aquesta persona.
Deixa ara a un costadet aquest record. Fes unes respiracions llargues i profundes. Ara et demanaré que portis a la teva ment alguna cosa que hagis dit o alguna situació que hagis viscut i que tot i el temps no t'has perdonat. Porta-ho al moment present. Molt bé. Deixa ara també a un costat aquest pensament i reconnecta amb la teva respiració. Connecta ara de nou amb la pantalla mental, el punt que tens entre cella i cella, on es projecten els pensaments, i observa com comença a aparèixer una imatge. És un bosc molt frondós, ple d'arbres, un paisatge que sembla cobert d'infinits arbres. Et trobes enmig d'aquest bosc. Al teu voltant, tots són arbres alts que pugen verticalment cap al cel. Quasi bé tots són arbres mil·lenaris, amb troncs molt grans, amples, de color fosc. Les branques s'entrellacen entre elles creant un altíssim sostre natural que deixa passar petits rajos de llum del sol. L'ambient és fresc i humit. Pots sentir l'olor de la terra humida, la frescor penetrant per les fosses nasals, omplint el teu cos d'energia neta i pura. Alguns dels troncs i algunes de les roques que t'envolten estan coberts de molsa. La toques amb les puntes dels dits de la mà, sentint la seva textura suau i humida, sentint la seva vida. Et trobes descalça sobre la terra i pots sentir la seva frescor en els teus peus. Pots sentir l'energia de la terra penetrant a través de les plantes dels peus, sentint com va pujant per les teves cames, arrelant-te a la terra que et sosté. Dus posada una espècie de túnica de cotó, de color verd esmeralda, com l'entorn que t'envolta. Un xal marró cobreix les teves espatlles. Quasi et mimetitzes amb el teu entorn. Comences a caminar sentint cada pas que dones, sentint la textura de la terra humida en els teus peus. L'olor del bosc t'omple de vida i vitalitat. Els diferents tons de verd que pinten el paisatge, colors verds i clars i foscos, es fusionen amb els colors marronosos de la terra i les branques. A mesura que avances, sents el suau murmur de l'aigua d'un rierol que rega el paisatge. Pas a pas, camines per aquest espai verge, sentint com t'omples de vida,
sentint com et renoves per dins i per fora. Comences a apropar-te al riu i t'atures uns instants per observar l'aigua cristal·lina que corre riu avall. L'aigua és tan transparent que pots veure les pedres del fons, pedres arrodonides de diferents mides i colors. T'ajups, n'agafes una i quan poses la mà dins l'aigua pots sentir la seva temperatura, tan refrescant. Agafes una de les pedres i la mires, observant els seus petits detalls, el seu color, la seva textura. Segueixes caminant per la llera del riu, observant les diferents plantes que hi vas trobant. Algunes tenen petites flors que aporten color a aquest paisatge tan verd que t'envolta. Caminant pel costat del riu, et trobes de cop un camí amb pedres planes, perfectament col·locades i encaixades, com un trencaclosques. Un camí que segueix bosc endins, seguint la llera del riu. Avances per aquest camí i et va portant fins a una esplanada on et trobes una petita bassa construïda per l'home amb les mateixes pedres que t'han dut fins aquí. L'aigua prové del mateix riu que has anat seguint. Un petit rierol permet fer un desviament de l'aigua de manera natural fins que acaba en aquesta font de pedra. T'acostes a la bassa i t'asseus en una gran roca. Pots veure el fons de la bassa cobert d'algues i molsa verda. Hi ha peixos de colors que neden tranquils dins la quietud de l'aigua. Et poses de peu de nou i segueixes caminant. El riu travessa el lloc i pots atravessar-lo per damunt a través d'un pont de fusta, pintat de color verd i perfectament ornamentat, amb uns detalls daurats que dibuixen formes naturals i orgàniques. És la porta d'entrada a un meravellós temple. A l'altre costat del pont et trobes amb una gran arcada, també de color verd i daurat. L'edifici està construït en forma de U. En el centre hi ha un gran jardí de plantes diferents i un arbre centenari al mig de tot. L'aigua segueix present en aquest centre, envoltant aquest jardí preciós. Un jardí que està envoltat per un porxo que ressegueix la forma del pati. Observa cada petit detall del paisatge que t'envolta. Al mig d'aquest pati hi trobes un banc de fusta i asseguda en ell una persona que et resulta molt familiar. T'hi acostes i tot passejant t'adones de que és la persona que has visualitzat al principi d'aquesta meditació. T'asseus al seu costat, et mira i gentilment
Et saluda amb el cap. Para atenció als sentiments que puguin començar a aparèixer. No els bloquegis, simplement accepta'ls i deixa que flueixin. Respira qualsevol sentiment que et vingui en aquest moment. Porta ara l'atenció al centre del teu pit i sent com comença a aparèixer una llum verda molt brillant. És el color del quart chakra. L'amor i la compassió t'envaeixen en aquest moment. Accepta totes les sensacions que ara tens i deixa que aquesta llum verda les il·lumini, aportant-te calma i serenitat. Respira. Respira i mira ara als ulls a la persona que t'acompanya en aquest moment. Escolta el teu cos, pren consciència del que tens i si et sents preparada, utilitza aquesta energia d'amor i compassió que ara recorre el teu cos, aquesta llum que neix del fons del teu cor, i perdona a aquesta persona que t'acompanya. Fes-ho amb amor i sinceritat. Fes-ho amb un somriure. Adona't de com aquesta persona també et somriu. Si per el contrari no et trobes preparada per fer aquest pas, estigues tranquil·la. No passa res. Respira això que sents i accepta-ho. Accepta-ho i deixa-ho anar. Ara respira profundament. Tant si has perdonat com si no, mires als ulls a aquesta persona i sense paraules s'acomiada de tu, aixecant-se del banc. Comença a caminar pel camí pel que has vingut i s'allunya bosc endins. Et quedes uns instants en solitud, respirant aquest moment, respirant l'energia que ara recorre el teu cos. T'aixeques del banc respirant profundament, sentint una sensació d'alliberació i de lleugeresa. Camines en direcció al porxo del temple i vas resseguint el jardí per sota de les arcades. Del sostre pengen unes làmperes portaespelmes pintades de color daurat. Observes l'espelma del seu interior, ara apagada. Arribes fins a una porta oberta. Unes cortines de color marró t'impedeixen veure el seu interior. Les separes amb les mans i fas un pas endins. Una olor d'encens molt dolça t'envaeix. Et trobes en una sala diàfana, amb un terra cobert de tatami. La sala està il·luminada amb espelmes, tant al terra com penjades a la paret. Al centre de la sala hi ha un gran mandala que penja de la paret i al seu davant uns coixins de color marró perfectament col·locats en forma de mitja lluna. T'asseus en un d'aquests coixins
i et quedes mirant el mandala de la paret. Les seves formes naturals i orgàniques ràpidament acaparen tota la teva atenció. Observes cada línia, cada punt, cada corba, tot de color verd. I en aquesta calma portes a la teva ment la situació, allò que has recordat al principi de la meditació, allò que no has pogut perdonar ni oblidar. Posa atenció a les teves emocions, als sentiments que comencen a aparèixer. Deixa que flueixin. Accepta tot allò que sentis, tant si és bo com si és dolent. Accepta-ho. Connecta ara amb la teva respiració. Connecta amb el centre del teu pit. La llum verda que abans ha brillat torna a il·luminar el teu interior. Deixa't impregnar per l'amor i la compassió i utilitza aquesta energia que creix a dins teu. I perdona't. Perdona't allò que vas fer, allò que vas dir, allò que va passar. Fes-ho des del cor i amb sinceritat. Fes-ho amb un somriure. Queda't uns instants respirant les sensacions que ara estàs sentint. Com et sents? Quines sensacions sents ara mateix? Posa nom a les sensacions que tens. Potser et sents alliberada, lleugera, agraïda, compassiva, amorosa. Connecta de nou amb la teva respiració i fes un parell de respiracions profundes i exhala en un sospir. Col·loca ara les dues mans sobre el teu cor i dedica't unes paraules d'amor i compassió cap a tu mateixa. Enhorabona, has fet molt bon exercici. Pots repetir aquesta meditació tantes vegades com ho necessitis. Quan perdonem, ens traiem un gran pes de sobre. Tots els pensaments i les rumiacions que tenim al voltant de tot allò que no podem perdonar ocupen un espai molt valuós de la nostra ment. Diuen que quan no perdonem, estem omplint la nostra ment d'un verí amb la intenció de que s'enverini l'altra persona, quan en realitat ens estem consumint a nosaltres mateixes.
Recorda que perdonar és de savis. I el que és més important, ho hem de fer des de l'amor i la compassió. Des de l'amor i la compassió cap a l'altre. Doncs tots actuem de la millor manera que sabem. Moltes gràcies per utilitzar aquest canal per a les teves meditacions. Namaste.